Per mi la Traviata és el drama romàntic per excel·lència, perquè és aquell amor que sorgeix de l'inesperat, però que l'amor trenca sobtadament sense voler-ho. És una producció que hem situat als anys 50. Vam pensar que els anys 50 eren una mica la versió moderna del segle XIX. Són uns anys on la dona segueix estant sotmesa a l'home, al seu poder, i no és lliure i ha d'estar fent el que li manen. En canvi, Violeta vol ser una dona moderna, vol trencar regles, vol trencar normes, però acaba sotmesa per la moral masculina. Jo diria que La Traviata és probablement l'òpera més coneguda de Verdi. Forma part d'una trilogia que canvia el sentit de la seva música. És una òpera molt més intimista, molt més personal, podríem dir gairebé autobiogràfica, que fa que fos per Verdi una òpera molt especial i molt estimada i, a més, dins el repertori segurament una de les més interpretades.